Bon dia, benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació de la programació de la 5a edició del Festival Festimams. Us recordem que si seguiu la presentació de manera virtual teniu habilitat un espai web per plantejar preguntes als participants. L'equip de comunicació les recollirem i les traslladarem al vicepresident segon de la Diputació de Girona, Albert Piñeira, al vicealcalde i regidor de Cultura de Girona, Quim Ayats, i el director artístic del Festimams, Fel Feixedes, durant el torn obert a preguntes. Sense més demora, obre l'acte el vicepresident segon de la Diputació de Girona, Albert Piñeira. Moltes gràcies, molt bon dia a totes i a tots. Gràcies als que ens acompanyeu des d'aquí a la sala, als que ens seguiu a través de les xarxes. Benvinguts a totes i a tots. Permeteu-me que saludi de manera especial en el vicealcalde de la ciutat de Girona i regidor de Cultura, en Quim Ayats, i també diputat d'aquesta casa. Gràcies per ser aquí. També en Fel Feixedes, director del Festival Festimams, i sense més li passo la paraula a Fel perquè ens faci la presentació d'aquesta edició, 5a edició del Festival Festimams. Moltes gràcies, vicepresident. Gràcies per haver vingut avui aquí a la roda de premsa. Em trec això perquè així se m'entendrà més bé. Bé, la presentació d'aquest any del Festimams, quan hem arribat aquí, hi ha hagut diversa gent de la premsa que m'ha dit ostres, ens pensàvem ben bé que no ho faríeu, nosaltres també ens ho pensàvem, degut a la situació pandèmica que estem visquent. I per això aquest nou format, per això aquest canvi en el Festimams d'aquest any 2021. El primer que ha canviat són les dates del mes de febrer, que consideràvem sempre que eren unes bones dates perquè a Girona no hi passava massa res. Hem hagut de canviar-ho i canviar també el format del sopar espectacle, perquè posar 300 persones en un espai com era un menjador amb 300 persones vingudes d'arreu del país menjant és el més inviable que hi havia com a festival. Però en lloc de deixar-ho aquest any en stand-by, el que hem fet ha sigut reinventar, ha sigut modificar aquest format i passem a fer un festival que es diu Festimams igual, però és el festival del bon humor. En diem bon humor perquè no volem solament que siguin espectacles o shows d'humor, sinó espectacles o shows que ens aportin benestar, que ens aportin aquest estat de bon rotllo, de que ens permeti veure un concert, com pot ser el de Guillem Roma, per exemple, que segurament no és de riure, però en canvi quan sortim del concert ens puguem dir doncs, que bé que ens ho hem passat i que bé que estem, no? Una mica seguint l'esperit de sempre de... Nosaltres dèiem el MAMS, que era, això neix a partir d'un restaurant d'Arbúcies que dèiem que era gastroanímic, doncs aquest festival també és gastroanímic, no? Perquè a part de poder degustar productes de Girona excel·lent, ens servirà per cuidar l'ànima, que en aquests moments és bàsic. Aquest festival hem fet en lloc de 6 dissabtes passa a ser en 4 dies, del 17 al 20 de juny, començarem el dijous 20 de juny, amb el monòleg de l'Anna Polo i la Maria Sherman a 2:10 del vespre al pati de la Casa de Cultura. Tot el festival el portarem a terme en exterior, en aire lliure, que creiem que això també és interessant de cares a les mesures sanitàries. El portarem a terme els 4 dies al pati de la Casa Cultura, on començarem el dijous a 2:15 del vespre amb l'Oia Sherman i l'Anna Polo, el monòleg feminista que està triomfant arreu. El divendres continuem un altre espectacle, el Soterrani, els monòlegs que estan triomfant a Barcelona, on amb 5-6 humoristes, amb un espectacle d'una hora i mitja, molt crítics amb la realitat, doncs els tindrem el divendres. El dissabte comencem amb un concert vermut, si ens ho permet l'epidèmia, no? O sigui que podem degustar algun producte de Girona excel·lent i vins de la Déu Empordà, un concert de música amb la Ludwig Band, aquest segon grup considerat el segon millor grup d'Espolla, s'autonomenen ells mateixos, són aquest punt de bogeria de Pau Riba amb la música més rockera. Continuem el dissabte a la tarda amb un espectacle familiar de màgia, el Mag Pota, un personatge, en Jordi, que està revolucionant les xarxes, us ho explico però no sé massa què va, el Twitch i el YouTube, està fent connexions a jocs de màgia i té un públic molt juvenil. A 7:15 del vespre tindrem els Locos de la Sotana, un programa de futbol, com diuen ells, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi. Els tindrem el dissabte a 7:15 i al vespre tancarem el dissabte amb en Peyu i en Jair Domínguez
parlant de bricolatge, parlant de ràdio i parlant de la vida en general. El diumenge al migdia tenim en Guillem Roma amb la presentació del nou disc en format de trio, un altre concert vermut. A la tarda, a 5:15, tindrem una conferència de Sa Majestat el Rei Albà, i a 2:10 del vespre un espectacle que s'estrena a Girona, que és l'adaptació del llibre La força d'un destí, la vida de Jean León, de Martí Gironell, a càrrec d'un servidor i en Pep Poblet. A vegades me diuen, hòstia, algun amic m'ha dit, actues en el Festimams? Dic, sí, a Girona no em contracten massa, m'he hagut d'organitzar un festival per poder-hi anar a actuar. És un espectacle de música i de bon rotllo i per tant vam creure que era oportú de programar-lo. I hi ha dues novetats aquest any. Una d'elles serà que al llarg d'aquest cap de setmana agafarem del divendres a les 8 del vespre al dissabte a les 8 del vespre el festival de Festicurs d'humor. O sigui, ja es fa amb diferents, em sembla que és el festival de cinema de terror de Girona també ho fan, a Cassà de la Selva hi ha el Correcurs, doncs seguim una mica aquesta cosa de portar l'humor al món del cinema, dels curtmetratges, on qualsevol petit grup de persones que estiguin interessats en gravar el seu curtmetratge d'humor a dins d'aquest festival del divendres al dissabte, i el diumenge a la tarda farem la gala entrega de premis i el visionat dels millors curtmetratges d'humor. També com a novetat aquest any tenim que 2 dissabtes abans intentarem fer un micro obert per la ciutat de Girona, vol dir un corner, el Corner Festimams, que en diem, que serà un espai amb un micro on músics joves o grans, de l'edat que sigui, còmics, humoristes, gent que tingui coses a explicar, posarem un micro en diferents punts de la ciutat on a partir de les seves actuacions intentarem escollir-ne 2 o 3 perquè de cares al Festimams 2022 puguin actuar en els escenaris del festival. Això és a grans trets, us he presentat la programació d'aquest any. Jo penso que és una programació que tindrà una cosa referent a l'any passat, i és que baixem molt 2 coses. Una, el preu de les entrades, perquè el fet de no haver-hi sopar fa que això sigui més econòmic, i l'altra és la mitjana d'edat. Nosaltres, una mica amb el que tenim de l'any passat, una mica els anàlisis que havíem fet, la mitjana era 45-50, jo penso que amb aquesta programació baixem els 25-30 anys. Hi ha gent com la Sotana, hi ha gent com la Ludwig Bank, hi ha gent com Guillem Roma, que porten un públic molt jove, el Soterrani, i potser el diumenge és el dia més boomer, no?, que es diu ara, que és Toni Aubà i Feixades i Pep Poblet. El diumenge també és un dia que a la gent jove potser li costa més de sortir i per tant el guardem més un dia com a públic més boomer. També hem introduït una cosa que no teníem, que és un espectacle familiar, en aquest cas el Mac Pota, obert per tots els públics, i l'intenció, sí que és veritat, és que aquest Festimams, aquesta primera edició del nou format, tot i que és la 5a, que això pugui anar creixent al llarg dels anys amb escenaris i amb programació. Aquest any ha sigut una mica contingut per la situació i també perquè volem posar a prova com funciona aquest any aquest nou format, però creiem que anirà més bé que els altres anys, fins i tot amb l'intenció això, de que vagi creixent amb escenaris i amb espectacles. No sé si ha fotut un rotllo interessant. Jo per la meva part dono pas al vicealcalde, el senyor Quim Ayats. He fet servir aquest, Joaquim, no sé si vols, com vulguis tu. Així? D'acord, perfecte. Molt bon dia, content d'estar aquí a aquesta presentació del Festimams. Ara que, de fet, en primer lloc també saludar el vicepresident i el director Miquel Feixades, que moltes vegades el comencem perquè ara en portem unes quantes també el vicepresident de Cultura. És primer celebrar que el puguem fer, diguéssim. Per tant, el primer en si és poder tenir aquest festival aquest any, com tants esdeveniments culturals que en aquests mesos tot ha estat molt complicat. Per tant, content d'estar en aquesta 5a edició, que per cert l'altra, si no recordo, va anar just, diguéssim, perquè eren poques setmanes, pocs dies que es pogués fer, i aquesta jo crec que arrencarà en un moment que vull pensar amb esperança i que sempre hi hem de posar, depenent de la situació que tinguem i de les incerteses generades per la pandèmia i les restriccions, en un moment que com a mínim hi ha certes esperances d'escletxa, d'obertura i de millora en aquest sentit. També és veritat, però, que no és un festival amb les mateixes condicions que
que els altres, perquè com bé sabem tots doncs, ens hem hagut d'adaptar tots, diguéssim, a les restriccions i limitacions de la pandèmia. Però més enllà d'això també crec que hi ha un esforç de canvis també que són molt positius en el conjunt del festival, i ara començo pel final perquè en Fel Feixeda citava el fet del microobert o dels espectacles familiars. Per tant, no només compatible sinó alimentant a més el concepte del festival, que ja tenia una enorme qualitat, també afegir-hi aquests elements nous, i nosaltres contents de que celebri a la ciutat de Girona més a prop que mai, diguéssim, en aquest cas. Per tant, valorar molt positivament aquest fet, agrair en Fel Feixedes, en Raül Quadres, que tiri endavant la iniciativa. Acabo una mica com començava, per poder tirar endavant, i agrair que hi puguem posar, com deia ell, bon humor, perquè segurament i curar l'ànima, que això també ho fa la cultura en general, que a més de la salut hem de cuidar, com dèiem, l'ànima amb aquest bon humor que ells hi posen. Moltes gràcies. Ara sí? Perfecte. Moltíssimes gràcies a en Quim Ayats, en el vicealcalde de la ciutat, per la presentació, en Fel Feixedes, director del festival, que ens ha explicat molt bé el festival. De fet, ha dit alguna mentida, perquè ens ha dit, diu, a Girona no em porten mai, i llavors per això m'he hagut de crear el meu festival. I un dels últims actes que vaig assistir a la ciutat de Girona va ser el lliurament dels Premis Enderroc, que gairebé podríem dir que des que Carles III hi anava en els Premis Enderroc, en Fel ja els deu presentar. Per tant, en definitiva, no m'acabo de creure gaire això de que no ve a la ciutat de Girona, perquè me'l trobo moltes vegades i content a més que sigui així. En qualsevol cas, gràcies per l'esforç de fer aquest festival. Fer cultura ara és més necessari, fer cultura ara requereix més esforç, i per tant fer cultura ara té més mèrit. Ha estat un any, com dèiem, difícil pel sector cultural, la cultura s'ha hagut de reinventar. La cultura és un dels sectors que ho ha tingut més difícil, però a la vegada que ho té més fàcil, perquè creació cultural, creació artística i reinvenció pràcticament són dos conceptes que van directament lligats de la mà. Per tant, el festival també reinventa nous formats, noves dates, noves iniciatives, nous espais, en aquest cas el pati de la Casa Cultura, molt contents de tenir-vos a casa, i aquesta suma de bon humor, de bona sintonia, de màgia, de música, d'accés a la cultura en general. Ell ho deia, més que un festival d'humor, és un festival per millorar el benestar de les persones, i això ens cal més que mai. Parlem molt de les diferents crisis que conflueixen. Jo sempre dic que ens en deixem una, que és la de la gestió emocional, que és segurament una de les coses que serà un dels grans reptes que tindrem de cara a futur, i per mi és la pandèmia que ens ve. I a la pandèmia que ens ve, que ja potser en part tenim aquí, que és la de la gestió emocional, la cultura, l'evasió, la distracció, l'humor en general, ho necessitem més que mai. Per tant, gràcies per aquesta 5a edició del Festimams, perquè com deia penso que serà més necessària que mai. Aquest festival sempre ha pivotat sobre 3 potes, humor, música, gastronomia. La tercera de la gastronomia, degut a les circumstàncies, en Fel ja ho ha explicat abans, la deixem una miqueta més enrere, tot i així, si les circumstàncies ho permeten, hi haurà aquests diferents tastos de diferents productes del Girona excel·lent. També és una cosa que ens serveix per donar a conèixer els productes agroalimentaris de més qualitat de la nostra demarcació. Aquí en aquest país qualsevol cosa és bona per buscar alguna iniciativa gastronòmica i posar-nos al costat de la taula. Amb això tenim facilitat també, però realment està bé que sigui així també, perquè al final la cultura també té un punt de gaudi, la gastronomia també el té, i per tant en aquest sentit que vagin molt relacionats també té tot el sentit del món. El Corner Festimans, aquest concurs de microobert com a novetat important per descobrir també nous talents artístics amb aquest petit format, no amb aquest microobert. Els curtmetratges d'humor, un altre petit festival per crear curtmetratges d'humor en 24 hores, una altra de les novetats. En definitiva, com a vegades diem, la cultura és no només pel qui la fa, sinó pel qui la necessita. El qui la fa són els creadors,
i entre els creadors l'impuls dels nous talents, això que a vegades diguem els festivals, també han de ser plataforma d'oportunitats, per tant és important que hi hagi aquests espais de creació, però sobretot aquests espais de creació per joves. I en el que la necessita hi ha els públics, abans ho dèiem, necessitem més que mai cultura que ens ajuda a tenir un millor benestar i un millor estat d'ànim en general, i també que siguem capaços de crear nous públics per a la cultura. I quan mirem la creació de nous públics, un dels objectius que compartim molt l'Ajuntament i la Diputació de Girona és precisament dirigir-nos en aquells col·lectius que a vegades per un motiu o altre amb segons quins formats els hi costa més d'accedir a la cultura. Per tant, és important també el que comentava en Fel Feixedes abans, d'aquesta idea d'intentar aportar cap al festival o que se senti atret pel festival un públic amb una mitjana d'edat una mica més baixa, cosa que vol dir directament que en Quim i en mi ja ens acaben d'excloure, però en qualsevol cas nosaltres hi anirem per compensar una mica la mitjana d'edat. I en definitiva, l'humor té un avantatge, la màgia també, i en part la música també, que són activitats que són intergeneracionals. Hi ha moltes activitats culturals que quan les programem doncs ens dirigim a un públic objectiu molt concret i amb un target d'edat molt concret. L'humor ens amplia una mica el ventall, perquè a tots ens agrada passar-nos-ho bé, riure, divertir-nos, que aquest humor a vegades també ens faci pensar i reflexionar una mica, que també és una de les finalitats de l'humor, però sobretot amb l'humor i amb el bon humor doncs podem arribar a un públic molt ampli, també al públic jove, i esperem que també, i estem convençuts que serà així, que se senti atret per aquesta presentació, per aquesta edició del Festimams. Res més per la meva banda, només em resta agrair a l'Ajuntament tot l'esforç que fa a la ciutat de Girona per seguir fent cultura a la ciutat, agraint a Fel Feixedes i a tot l'equip i a tota la gent que participarà en aquest Festimams, i sobretot agrair-ho al públic, perquè al final quan es fa un festival, el festival és un continent, organitzar un festival és un continent, qui el dota de contingut són els artistes que hi participen i són el públic que hi participa. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Suposo que aquest format és degut a les circumstàncies, evidentment, ja ho has explicat, i quan s'acabi valorareu si fer l'any que ve, jo què sé, seguir així, un mixte, o tornar, o simplement és una excepció per aquest any, un parèntesi, i l'any que ve tornar a l'antic format? Jo tinc la sensació que, aquelles frases que es diu molt, aquest format ha vingut per quedar-se, no? Perquè tinc la sensació que podem arribar a molta més gent, podem fer arribar el bon humor a molta més gent, amb menys esforç econòmic, que també penso que hem de tenir en compte que ara és el futur, la situació, tot i que la pandèmia s'acabi un dia, hi haurà tota la crisi econòmica que encara ens ve per endavant, no? Que serà, jo penso, molt dura, i per tant facilitar això d'acostar l'humor a uns preus més assequibles penso que també és part nostra, dels creadors i dels que ens dediquem a crear coses, d'acostar-ho com més gent millor, i a un públic jove que penso que molts dels personatges que tindrem aquest any al festival, la gent jove està molt acostumat a veure'ls a través de pantalles, no? Al YouTube, al Twitch, i en canvi el que els proposem és un repte, veniu-los a veure en directe, no? I penso que és una manera també de crear públics, de dir, jo no vaig mai a teatre. Bueno, no t'estic dient que vinguis a teatre, perquè potser no ho trobes interessant, però vine a veure, per exemple, els de la Sotana, amb un escenari, no? Que sempre els has vist per pantalla, i potser veure'ls en directe et fa descobrir que la setmana que ve puguis anar a la temporada alta a veure un espectacle de teatre perquè has descobert una nova manera de veure les coses, no? Que és en directe, que gairebé hi ha una generació que no ho sap, que es poden veure coses en directe. Tampoc no descartem de cares a l'any vinent, si tot això hagués passat, la pandèmia, doncs de fer 2 o 3 espectacles, sopar, per mantenir aquell esperit més... Però a hores d'ara, com ens ha demostrat la vida, no podem fer plans a llarg plaç, sinó ara és intentar fer el màxim de bé aquest Festimams, un cop s'acabi analitzar què haurà passat, i de cares a l'any vinent, quan arribi el setembre-octubre, veure si fins i tot mantenim aquestes dates, si tornem al febrer, ens quedarà molta feina encara per fer. L'objectiu ara és que vingui molta gent, que s'ho passin molt bé, i que tant els patrocinadors com l'Ajuntament com la Diputació estiguin satisfets de la feina que haurem fet, i l'any que ve veurem en quin format ho podem repetir. No sé si hi ha preguntes a través del xat, no?
jo, per acabar, més m'agradaria acabar això, que el que he dit ara, agrair sobretot als patrocinadors, les empreses, agrair a les administracions, a l'Ajuntament, a la Diputació, pel suport que tenim per tirar això endavant. És evident que una cosa és la il·lusió que tens per fer les coses i l'altra és el suport que necessites per tirar-les endavant, tant a nivell privat d'empreses com a nivell públic amb la Diputació i l'Ajuntament. I res, agrair-vos a tots haver vingut i esperar que disfruteu d'aquest Festimams 2021. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots i als que ens seguiu també des de casa i des d'arreu. Gràcies.